Quins residus es produeixen? Com els gestionen Tirme i Mac Insular en el cas de Mallorca? A l'UTEC IREF a les Pitiuses? I quin cost impliquen per als ciutadans? Fer accessibles totes aquestes dades és per al govern també una de les bases de la nova llei. Són una concessió pública i, per tant, se mantén gràcies al que pagaven els ciutadans, que menys que sabre si una part va a beneficis industrials, si una part va a sous dels treballadors, si una part, evidentment, tot absolutament legítim, però és important sabre on van aquests diners i comptes i beneficis d'aquestes concessions. Els consells insulars i els ajuntaments hauran d'informar al govern sobre els residus que gestionaren l'any anterior, durant cada primer semestre, i el mateix hauran de fer els productors i posseïdors de residus comercials i industrials. Esclarir tota ombra del dubte i fer el seguiment dels objectius establerts són dos elements més d'un canvi de model, que ha tingut ressò fins i tot a l'estranger. Si hi ha alguna cosa que pot ser a dubte, allò se pugui demanar i se pugui resoldre, perquè els ciutadans tenen dret a tenir aquesta informació, tenen dret a la informació ambiental i tenen dret també a tenir respostes. També es preveu la creació d'una oficina de prevenció de residus, que informarà del compliment dels objectius, per exemple, la prohibició de productes d'un sol ús, com palletes, bosses i safates d'empaquetat.